Soc Albert Aguirre i això és El camí del carrer. Meditació Qui soc? Farem aquesta meditació estirats tota l'estona. Prepara ara la teva màrfega o la teva manta si vols tapar-te. Tota la meditació la farem amb els ulls tancats. Estira't ara de manera còmoda. Tapa't si ho necessites. Sent el contacte del terra al llarg de tot el teu cos. Començarem fent 3 respiracions lentes i profundes, inhalant pel nas i exhalant per la boca. Tanca els ulls i comencem. Inhala pel nas, inhala, inhala. I exhala per la boca i exhala, exhala, exhala. Inhala pel nas, inhala, inhala i omple el teu pit i aguanta. I exhala per la boca i exhala, exhala, exhala. I una vegada més. Inhala pel nas, inhala, inhala i omple el teu pit i aguanta. Aguanta un instant. I exhala per la boca i exhala, exhala i relaxa tot el teu cos. Centra ara la teva atenció en la respiració. Inhala pel nas i deixa que la teva panxa s'infli lleugerament. I exhala per la boca i permet que la teva panxa es contraigui lleugerament també. Qualsevol pensament que et vingui al cap, deixa'l a un costat. L'atendràs en un altre moment. Concedeix-te ara aquesta estona per tu. Inhala pel nas i deixa que la teva panxa s'infli lleugerament. I exhala per la boca i deixa que la teva panxa es contraigui. Inhala profund amb la intenció d'inhalar l'energia nova. Aquesta nova energia disponible, infinita. I exhala, exhala amb la intenció d'exhalar qualsevol tensió o pensament negatiu. Posa intenció en deixar que surtin de tu a través de la teva exhalació. Inhala pel nas. Inhala amb força des de la panxa amunt fins al cap.
Aguanta un instant. I deixa anar exhalant per la boca. Exhala de manera lenta, llarga. Posa intenció en allargar la teva exhalació. Exhala, exhala, exhala i nota com et vas buidant d'allò que no necessites. Continua respirant d'aquesta forma. Connecta amb el teu interior. Ves tallant els vincles amb els pensaments. Ves tallant els vincles amb l'entorn. Respira. Inhala des de la panxa i puja fins al cap i aguanta. I exhala per la boca i exhala, exhala i relaxa tot el teu cos i nota com tot el que t'envolta es va dissolent, esvaint, com si una boira al teu voltant ho anés esborrant tot. Sent que entres cap a casa, et reculls, vas cap a dins. Centra ara la teva atenció en el primer chakra, situat en el perineu, entre l'anus i els genitals. Observa aquest punt mentre respires lenta i profundament. Observa la presència d'aquest centre d'energia i posa intenció en connectar a través d'ell amb la Mare Terra. Visualitza aquest punt d'unió com si del teu chakra arrels sortissin, unes arrels que baixen de tu i penetren a la Mare Terra, com si fossis un arbre. Sent aquesta connexió. Respira-la. Nota que quan hi poses la teva atenció, aquesta connexió pren força, adquireix una luminescència. Aquest punt d'unió brilla amb llum pròpia. El chakra central de la Terra et reconeix com a part i el teu chakra arrel reconeix
la pertinença. Respira i sent la connexió. Senta't sostinguda, sostingut per la Mare Terra. Inhala lenta i profundament i exhala. I visualitza com l'energia de la Mare Terra s'enfila a través teu, entrant pel teu xacra arrel i amunt fins a arribar al teu pit, al teu cor. Inhala pel nas i omple el teu pit, omple el teu cor de llum i exhala. L'energia de la Mare Terra s'enfila amb la teva inhalació a través teu. Inhala i omple el teu pit i sent com el teu cor s'il·lumina, s'expandeix, brilla i exhala per tot el teu cos. I nota com aquesta energia ascendent segueix amunt pel teu interior, amunt fins a arribar al teu tercer ull, darrere el teu front, entre les teves celles. Aquesta energia va obrint lentament un gran espai de visió. Inhala pel nas i porta la teva inhalació fins darrere els teus ulls tancats i aguanta. I exhala per tot el teu cos i nota com cauen els límits físics del teu cos i s'obre un camp de visió. I com si fossis un peix o un astronauta en la ingravidesa, es fa visible l'interior de tot el teu cos, l'interior de tot el teu univers. Passarem a respirar ara pel nas. Col·loca la teva llengua al paladar rere les dents de dalt i entrega't a la visualització d'aquest espai màgic. Deixa que aquest univers dins teu es manifesti. Navega, explora, descobreix qui ets. Respira lenta i profundament. Inhala pel nas i exhala també pel nas. Sent cada part del teu cos
cada articulació, cada òrgan. Inhala profund pel nas i aguanta. I exhala també pel nas i nota com tot el teu cos exhala milions, bilions de partícules exhalant amb tu. Respira i sent cada molècula, cada àtom, cada pensament, cada emoció. Ets una ànima vivint una experiència terrenal. Ets una ànima que viu dins un temple sagrat. Sent-lo, respira'l, habita'l en totes les dimensions possibles. Ets la guardiana, el guardià d'aquest temple, la teva primera casa. Respira i sent-lo. Sent-la com la sents. Ets la guardiana, ets el guardià del teu cos i de les teves emocions. Ets el guardià, ets la guardiana dels tresors que dus dins. Ets la guardiana, ets el guardià de la vida i de l'abundància. Respira lenta i profundament. Inhala pel nas i aguanta. Sent-la dins teu i exhala per tot el teu cos. Ets la guardiana, ets el guardià de rius i cascades que recorren les penes del teu cos. Ets
la guardiana, ets el guardià de la sang que és la memòria de tots els llinatges. Ets guardiana, guardià de l'autenticitat del teu ADN. Ets la guardiana, el guardià de l'energia que crea la teva realitat. Ets la guardiana, el guardià de la respiració que manté la vida, de l'aire que dona cos al teu cant, el cant de la teva ànima. Ets guardiana, ets guardià de la paraula que expressa la teva veritat, que dona veu a la teva essència. Observa i sent a la base del teu coll, el teu chakra, laringe. Com el sents? Obert o silenciat? Sigues una veu, no un eco. Manifesta la teva veritat i respecta que els altres manifestin la seva. Aquest temple que acull a la teva ànima té veu pròpia. Parla-hi, escolta-la, dóna-li veu a la teva intuïció. Inhala profund i omple el teu pit i sent la teva intuïció viva, latent, i exhala en un sospir. Col·loca ara les teves mans sobre el teu pubis. Ets guardiana, ets guardià dels teus genitals. Aquests òrgans connectats física i neurològicament amb tot el teu ser. Aquests òrgans ambaixadors de l'abundància, del goig.
aquests òrgans capaços d'obrar el miracle de la vida. Els òrgans que contenen la llavor de la teva essència més pura. Els òrgans capaços de crear la vida. Capaços de traslladar-te a la 5a dimensió amb l'únic vehicle possible, l'amor. Col·loca ara les teves mans sobre el teu pit. Ets guardiana, ets guardià de l'òrgan més meravellós i misteriós d'aquesta realitat humana, el teu cor. D'on emergeixen els més grans misteris i regals infinits. L'òrgan creador de tot el que és. L'òrgan capaç de transformar la teva realitat en un segon. L'òrgan capaç d'abraçar sense braços. L'òrgan capaç de mirar sense tenir ulls. L'òrgan capaç de sentir a l'altre a milers de quilòmetres i a anys en el temps. L'òrgan capaç de transformar el mateix univers. Inhala pel nas i omple el teu pit i sent-lo sota les teves mans. I exhala en un sospir. No estàs en l'univers. Tu ets l'univers. Fes que el que veuen els teus ulls passi pel teu cor abans d'arribar a la teva ment. Posa la ment al servei del teu cor. La teva ment és un detector de por. El teu cor, un detector de goig, de gaudir, de gozo. Respira
lenta i profundament. Crees i perceps el món simultàniament, tan de pressa que a vegades et sembla que una situació ja l'has viscut o que ja has estat en un lloc. Recrea't, restaura't, recorda't, crea't de nou. Omple els teus buits de tu. Inhala profund i omple't de tu i aguanta i nota't. I exhala per tot el teu cos. Desbloqueja el goig. Desbloqueja l'abundància. Desbloqueja el mereixement. Mira a tothom amb amor i compassió. No il·lumina el sol a tothom per igual. Està en rebel·lió amb el que t'envolta. És estar en rebel·lió amb tu mateixa, amb tu mateix. És estar en lluita per no deixar anar allò que no ets. Cada dia és un renaixement. Cada dia una celebració de la vida. Cada dia tens el poder i la capacitat de fer que els teus somnis es compleixin. Quan ja no ets qui eres, ni tampoc saps cap a on tirar, és perquè estàs al mig, estàs al centre, estàs al punt de partida de la teva transformació. Inhala profund i omple el teu pit de gratitud sincera. Sent-la. I exhala en un sospir. Recorda sempre que tu ets guardiana, que tu ets guardià i que has vingut a portar i compartir grans poders, que has vingut a dur a terme precioses missions. La gran missió d'experimentar l'amor i l'abundància en totes les seves formes i ascendir pel camí de la unió. El teu camí és perfecte. No busquis la manera d'encaixar en el món. Coneix el món dins teu. Coneix qui ets
i projecta'l cap a fora. No perdis cap detall. Posa atenció al teu viatge. El motor és el teu cor. Inhala profund i omple el teu pit i sent-lo. Sent el seu poder. Sent la seva autenticitat. I exhala en un sospir. Busca un mirall i prepara't per conèixer a la persona que et donarà tot el que vols a la teva vida. I recorda sempre que tu ets guardiana. Tu ets guardià. The things my family did. I am not the voices in my head. I am not the pieces of the brokenness inside. I am light. I'm not the mistakes that I have made, or any of the things that cause me pain. I am not the pieces of the dreams I left behind. I am light. I am light. I am not the color of my eyes. I am not the skin on the outside. I am not my age. I am not my race. My soul inside is all light. All light, yeah. I am divinity defined. I am the God on the inside. I am a star, a piece of it all. I